A ver, a ver, a ver. Que salgan los de aquí, señores, que se vienen ahora los de Benicarlo. Señor Josep, al centro. Todos aquí. Els gols també se fan de córner, eh? Ui, que li pregunten al Barça el 4-0. El 0-4, perdó. Oli, de gol de Foli. Oli, mira què diu la pitxita allà. Mira la pitxita allà. Mira què diu la pitxita allà. Moltes gràcies. Ai, mare, estan els de Sant Mateu per aquí. Ells tinc una temor. Molt bé, però, Fernando. A veure, ara anem a la sota. Els de Benicarlo, els nostres companys. A veure, el grup de música i danses La Sota es va fundar l'any 2011, o sigui, sou molt jovenets, amb la finalitat de conservar, buscar, recuperar i difondre els balls, danses, música i cançons del nostre folclore. El grup ràpidament va tindre molt bona acceptació i en molt poc temps va créixer, sí que és veritat, amb un bon nombre de benicarlandos i benicarlandes en inquietuds d'aprendre les nostres tradicions. Les nostres, eh? Participen a la majoria de festes populars de Benicarlo, col·laborant en les festes dels carrers, associacions i regidories que ens conviden. Destacar les actuacions que fem a les festes patronals, on procurem ballar peces de preses durant tot el curs, boleros, jotes, fandangos i tota mena de folclore d'arreu de la comunitat valenciana. També destacar les eixides que fem als pobles veïns com el dia d'avui. Vos agraïm el poder estar en esta trobada del vostre grup. Vos agraïu, patros, i natros a vatros de mi. A continuació els oferim el fandango de l'Ebre. I s'han parlat en Josep, a veure si és veritat, perquè com antes ja me l'han fet. El fandango de l'Ebre. Peça indispensable del folclore valencià dins de la seva variant dels fandangos i representativa d'aquesta localitat de la Vall de Cofrents. En tots vostès, el fandango d'ahir. Thank you.
camino. La despedida daré. La Cambi de Valladolid. Pues ahora va la Jota de Banyer. Jota representativa del voltant de la Serra Mariola. Una valenciana també. Entonces vostès en el grupo La Sota de Benicarló. Segons diu Josep, si us ha agradat, demà tornarem. No, no, mos ha agradat i mos quedeu una cançoneta més, eh? Mos ha agradat. I ara, bueno, si surten totes les balladores, per no equivocar-me, quan estigueu totes me dieu ja, ja. Esteu totes? Pues molt bé. A veure, camarades de Benicarló. Ole. Sí, senyor. Els jornalers de la comarca organitzaven en grups de treball anomenats camaraes, igual allà que aquí, per anar a treballar a les finques
com a temporers. En el seu temps lliure, i com no tenien cap altra mena d'esbarjo, que això encara no se lo ves, de descans de xalar. Però és que hi ha coses que quan anàvem a escola nosaltres, com només parlàvem castellà, pues m'alegro molt. Tot això és de xalar, no? Ah, vale. De xalar, mi sent. Ai, a veure, s'ajuntaven per cantar i ballar, com aquí vino Rostor, amb temàtica del treball i de la gent que composava aquests grups. De les lletres i la música que ens ha arribat a l'actualitat, oferim una xicoteta mostra en Les Camarades de Benicarló. Comencem en nom de Déu i de la Verge Maria, que la primera cançó que jo canto en este dia, que la primera cançó que jo canto en este dia. Ai, sí, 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 ai, no, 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 no.
moltes gràcies al grup de la ciutat. Esperem que mos veiem moltíssimes vegades, tal com nosaltres anem també a Benicarló i mos inviten. Moltes gràcies per participar en aquesta trobada. I bueno, us veurem d'aquí un ratet allà dins, que farem una mossegaeta, vale? Moltes gràcies a la sota. Els músics. Home, els músics estan tots. Els músics també són part. Els millors. Més. Bueno, la veritat és que tota la gent ho fem en tot el cor, estimem el folklore i esperem que no se'n vagi del poble totes aquestes arrels que tenim tan boniques i que esperem que perduren. I bueno, després de tots els grups, ara ens toca a les camarades, claro, tenim que acabar amb les camarades de Vinaròs. I les camarades de Vinaròs, pues bueno, ens veiem així vestides de llauradors, que antes han vist tipus més mariners, o més pagesos, han vist més de senyorio, i ara venim els llauradors, els del poble, les camarades. El paper a part, perquè com tots molts d'aquí, tots els que estem aquí molts coneixen, som el grup d'aquí que anàvem a plegar com els d'allà, però vestits més de llauradors, el mocador, pa torcar la suor. Jo crec que ara va la camarada, menys mal que n'acerto una. Pues bueno, amb tot el carinyo del món i pa fer-ho així ja que la gent disfrute, les cabates m'han dit que m'arrambe. Ah, no, ara me costa. Aquí? És que ara el porto ja. Quan acabi de presentar, perdoneu, perdoneu en general i tutejo. Me vaig jubilar i dic, a partir d'ara no me mana anar ni l'home. No me mana ningú. I a les camarades puc dir alguna cosa. Me diuen aquí, posa aquí, xiquets. Els teniu? La càmera. Sí, per favor. I'm
Estem tots com a casa, tots els grups. I a veure, ara Miguel mirava a mi. Un, dos, tres. Quatre, tres. Ja m'he curat en salut. Ara, en aquest moment, volia fer-ho a la càmera, però és igual, a una que a l'altra. Les tres que cantarem avui i ballarem són les típiques de Vinaròs. Són les cançons més emblemàtiques, a part del bolero, però el bolero ja es requereix una altra vestimenta i avui farem aquestes tres. Però avui voldria enviar un record a una persona que està cantant, bueno, que canta en Nadros, però per motius de medida de salut està ingressat a l'hospital. No sé si mos podrà veure o no, suposo que per la tele mos hi haurà. Però Paquita, de part de tots, força, prompt de bona, les camarades t'esperem i un besito de molt de carinyo per tots. La nostra jota de tres. Ole les xiques de Vinaròs, que se mitgen a Miguel de Mar. Thank you.
Serà l'última, que per nosaltres és l'alegria de la huerta. Esta és bonica, alegre, i la ballem i la cantem amb molt de carinyo. I com amb molt de carinyo també, ja que han nombrat a Paquita, perdó, ja tinc la veu malament. Ara vull nombrar l'Auri, també una companyera nostra que també passa per un període una miqueta, bueno, delicadet, però que tirarà avant i tornarà a nosaltres. L'Auri, esta per tu. Vale? A veure, les xiques, los xics, les xiques. Cap atràs, cap avant. Poseu tot el cor en la fotilla de Vinaròs, vale? Pepi, va, que demà descansaràs. Perdó, los vull comunicar que les camarades demà a les 5 del matí, després de fer un berenaret aquí que han fet entre tots, han preparat per tots, o l'abús pels que vindran, a les 5 del matí agarrem l'autobús perquè on anem a actuar al TEA, a l'ITAN. Com que... Bueno, jo penso que tota aquesta gent farà un sacrifici de dormir poquet, però tot sea per el folclore vinarosen. Vale, va. I'm gonna go to the
No ho aneu. Ara mano jo. Trobo que tots els grups que heu actuat de tots els pobles de Sant Jaume, de Xer, de Benicarló i de Vinaròs, podríem ballar la camarà, que és el típic, típic vinarocent, la típica d'aquí, però la curtella, per no cansar-vos tant. Va, a veure, animeu-vos tots, tots amics, i vos cantarem. Sí, sí, tots que va dir. Aneu posant-vos intercanviarets. Que viva, filla, que demà descansaràs. Tots, claro que vos la sabeu, tots la sabeu. Sí que la sabeu. Bueno, a veure, és pels balladors que han vingut tot, per algú del públic que es vulgui animar, del públic també el que vulgui. El públic, el que vulgui una miqueta, una maneta, va. I us farem un aplaudiment per a tots. Farem la camarà curteta. Molt bé, Tere, molt bé. Molt bé. En ella la fitxarem per ballar aquesta maneta. A lo millor el tenim, imagina't. I em vol això, va del qual. Quan esteu més o menys a línia, farem una miqueta curteta. Farem una curteta, però això fa germanó. Vosaltres aneu mirant la del costat i quan arribareu al final, bueno, vale, los de allá, ya que me han cantado hasta abajo, ahora vayan pasos con otros, va. Con los chartolines que van aquí, porque tenéis que hacer río, ¿eh? Aquel hombre que me miraba de reúl. Y todos los que siguen apuntados, ¿vale? En gràcia, en alegria, que estem al paseo i això és una maravilla. No sé si cantaré, però bueno. Els músics, per favor, este grup de músics que s'ha presentat també, molt bé. Vale, un, dos. Thank you.
Tots els xics i xiques joves, tots són guapos. I nosaltres arreglades tampoc no estem tan malament. Ara, la Barcella de Xer, o la Barcella de Xer. El grup de danses, la Barcella de Xer. Molt bé. Gràcies.
Serà això o blanc? Això serà? Així. Molt bé. Hasta una altra vegada, si Déu vol. Molt bé. I ara toca a la sotà de Benicarló. On està el... Ah, molt bé. No, no vos veia, m'ho dic això, és que se n'han anat a berenar ja. Ah, sí, la seua dama, per cert, guapíssima. Molt guapa. Diu que s'abuela de Vinaròs. Pues veus algo que te toca de guapesa. Molt bé. Molt guapa. Molt bé. I ara, pues, a les camarades també tenen que donar-los un corbatinet, pobrets, perquè si no, el senyor Fèlix s'enfadarà. Senyor Fèlix, passa a l'estrado, per favor. Molt bé. En aquestes futures guapeses, Mare de Déu, demà. Què passa? Ah. Bueno, ara tots els que han fet una miqueta de gana, on anirem a fer si mos han preparat un bocadillet o una miqueta de vinet, una foto conjunta tots els grups. Escolta, vale, muy bien, por lo que... Claro, claro, pero vostè... ¿Vale? Ah, una foto. Y la presentadora, un 10. ¡Ay, muchas gracias!